Què tal estan? Benvinguts a una nova edició de l'entrevista en una setmana en la que anem a donar protagonisme a la ciutat d'Oliva i per allò hem convocat l'alcalde de la ciutat. David González, moltes gràcies per acostar-se així als estudis del grup Ràdio Gandia. Gràcies a vosaltres. Essencialment estem ja a punt de complir dos anys de legislatura i ens agradaria en primer lloc que ens fera una petita valoració, resum del que, del que ha estat el govern d'Oliva. Bé, ha estat un govern que ha continuat treballant per aquells projectes de ciutat que ja venien, treballant-se des de, de la legislatura passada i des de legislatures anteriors, molt importants per a la nostra ciutat, que estan veient algun d'ells ja la seva culminació i altres el, la seva continuïtat pel que fa als tràmits administratius. Parle d'un fum de, de gestions d'altres administratius, d'altres administracions, com per exemple la, la connexió, la construcció de la connexió sud d'Oliva, tan, tan esperada, la millora del, de l'accés nord, eh, la tramitació del, de l'encreuament entre, entre, la Nacional 332 i la carretera eh, 678, la que ve de Pego, a al creuament de l'Hostal de Sant Jaume o de la Pelaora, la millora de la connexió entre Piles i Oliva per l'antiga Nazaret Oliva, eh, pràcticament estan a punt d'iniciar-se les expropiacions i el projecte constructiu ja ja s'ha aprovat eh, i per tant eh, s'adjudicarà eh, ben pronter, eh, i començaran les obres després de l'estiu per no molestar en el tràmit en el període estival. Parle també de la millora de les connexions entre Piles i Oliva però per les platges. Un projecte molt important. parle de la nova depuradora, projecte de més de 20 milions d'euros, molt necessari per a la nostra ciutat. Un projecte molt novedós, finançat amb fons europeus. S'han acabat obres també que estaven ja ingestides, com la millora de l'enginy, del sucre, una mm. introducció patrimonial molt important, finançada amb fons FEDER. L'acabament de la primera fase de restauració del Palau Comtal d'Oliva, també un dels primers bés d'interès culturals de la Comunitat Valenciana declarat en 1920, s'ha acabat aquesta primera fase després d'aprovar el pla director. S'han continuat tota una sèrie de, de millores perquè fa a, uh, als vials, perquè fa uh, el al, al propi manteniment de la ciutat. Queden altres qüestions pendents que jo crec que el Covid ha, ha vingut un poc a, a retrasar, com, com és aquesta nova uh, contracte de la recollida de fem, de la neteja viària tan important per a que el dia a dia de la ciutat eh, bueno, pues siga, siga percebut no? per, per la ciutadania. Els tràmits també estan molt avançats, ja s'ha publicat l'estructura de costos en el butlletí oficial de la província i en breu esperem poder iniciar ja la licitació formal. S'ha treballat a destall per el, per, bueno, per superar, diguem, els efectes del Covid, tant a nivell sanitari com a nivell de mesures, d'estímul eh, econòmic. Eh, en fi, això ha sigut un, un canvi important perquè fa l'agenda política, no només en l'Ajuntament d'Oliva, sinó en, en tots els ajuntaments, però en qualsevol cas no s'ha deixat eh, al marge l'agenda que ja venia sostenint l'Ajuntament d'Oliva i... Bueno, recentment, com sabeu, pues, eh, hem pogut eh, fer una modificació pressupostària important, que va suposar un estímul molt important per a la nostra economia i per a la millora del dia a dia. Justament en, en la meitat de, de legislatura s'ha treballat molt per a per aquest pla, i per tant afrontem el futur eh, amb, amb reptes importantíssims, com la millora dels plans edificants, els més importants encara estan per executar mm -hmm. en la nostra ciutat, l'acabament del retent o de l'edifici de la policia local, que marcarà un abans i un després, eh, aconseguir eixos, culminar aquests projectes als quals s'han compromès altres administracions, com aquest pla d'infraestructures socials que preveu dos edificis a Oliva, un CRIS, que serà el centre de referència de l'Asafort, i un centre de dia també en un lloc emblemàtic dintre del, del casc urbà. En fi, això per, per, fer un tast així ràpid un poc de, de tot el que està en marxa. Anem a intentar eh, centrar algunes d'aixes de, qüestions. Eh, allò últim ha sigut l'aprovació del traçat de millora de la CUB 678 eh, i la Nacional 332, eh, un encreuament superperillós i que té un pressupost inicial d'uns 6 milions d'euros ja en cobert d'una nova fase. Sí, una fase molt important que és l'aprovació del projecte de traçat i la informació pública. Per tant, ara ja el pròxim pas és la redacció del projecte constructiu, la demarcació de carreteres de l'Estat en la comunitat valenciana. Ja s'ha posat en marxa per a aquesta redacció del projecte constructiu i a partir d'ahir hi pues, ha ja la licitació de les obres. És un projecte que ha millorat moltíssim respecte al que es va aprovar en el seu dia, en 2007, i que no va ser possible executar perquè no només preveu la millora ja del creuament amb un pas elevat, sinó que també preveu el desdoblament de la pròpia carretera des del creuament d'Olivanova, és a dir... I tindré una millor connexió al sur de, de la de la ciutat. Amb... Efectivament, al llarg de 2,7 quilòmetres se fan dos vies de servici a cada costat, de manera que eh, s'impedeixen els accessos directes a la plataforma principal de la 332 i s'evitarà així pues, els, nombrosos accidents que tenen lloc allí. Per tant, és un projecte que s'haguera hagut d'executar ja fa anys, però el fet de no haver-se executat ha suposat una millora important i jo crec que aproximadament en un any eh, podem estar parlant ja de l'inici de les obres. Una, eh, dos de les principals qüestions que em va contar al principi de legislatura eh, que tenia en ment el govern municipal era la millora de les infraestructures municipals i també la modernització dels serveis de, de la casa consistorial. Eh, com està el tema? Bé, són processos que no són senzills, eh? són complexes. Jo sé que la gent normalment eh, es pensa que són qüestions que, que, que tenen ràpida solució. En qualsevol cas s'està fent una feina de base important perquè fa la modernització de tots els procediments administratius de l'Ajuntament perquè acabi redundant, en definitiva, en un millor servei al ciutadà. S'està reforçant també la plantilla de personal. Ara mateix presentarem en breu una nova modificació de la plantilla de personal que anirà a destinar precisament a reforçar sobretot els serveis d'administració eh, general i també una millora eh, en pel que fa a la inversió en infraestructures. Ahir tenim la inversió més important, que és l'adequació per a ús administratiu de l'antic edifici Lord de Palau, que generarà aproximadament uns 65 llocs de treball, de manera que se centralitzaran servicis, urbanisme, contractació i senda, se treballarà en unes condicions molt més òptimes i se podrà donar un servei molt millor a, a la ciutadania en aquests moments per qüestions eh, bueno, que ja s'ha explicat en massa ocasions no? de l'edifici de l'Almàcera, en un edifici malalt, etc Tenim molts serveis descentralitzats a través de lloguers en, en locals prop de l'Ajuntament i quan culmine aquesta inversió de, que ja s'ha fet la primera fase d'adequació de l'antic SEIP Or de Palau i quan culmine també pues, tots el, tot els procediments que estan en marxa, n'hi ha prevista una nova licitació d'un nou programa Eh, informàtic, de modernització precisament i de millora dels catàlegs i procediments administratius, serà possible ja que se note un verdader canvi eh, pel que fa al servei que es dona a la ciutadania. Són, insistir, processos que no són ràpids en el temps, però que no han parat. Eh? La gent mm -hmm. en aquest sentit està molt present eh, en aquest sentit i, i bé, espere prontament poder donar resultats ja palpables. La vicealcaldessa Ana Morell i vostè eh, van anunciar la setmana passada això xa inversió de més de 5 milions d'euros del remanent de tesoreria, és a dir, dels estalvis de l'Ajuntament. Quins han estat els criteris per a la distribució dels diners? Efectivament, com sabeu, la legislatura passada es va fer un esforç important per acabar amb el deute municipal, es va acabar, eh? es va liquidar tot el deute municipal en 2018, és important eh? fi, que la ciutadania ho recordar, eh, perquè jo crec que és un fet important. L'Ajuntament d'Oliva de no deu diners, eh? té deute cero, val? i per tant això ha permès eh, estar en una... No és que li sobren els diners tampoc, però en qualsevol cas pues, doncs, eh, ha permès eh, efectivament fer un pla com, com este que es va presentar de 5,3 milions d'euros amb uns criteris eh, que han estat el que són un estudi de les necessitats de municipals, és a dir, pel que fa a infraestructures municipals, sobretot pràcticament la meitat de la meitat del, fi, de tot el pressupost d'aquest pla se'n va el, destinat a la millora de les infraestructures municipals, i encara queden moltes, s'han uh -huh. quedat moltes fora, perquè Oliva, la veritat és que després d'uns anys de poca inversió, necessita una millora importantíssima en, la infraestructura, en les infraestructures municipals, com per exemple l'Hort de Palau, que li dia abans, eh, se preveuen l'asfaltat de més de 20.000 metres quadrats de, de camins, eh, de vials, millores perquè fa a la eficiència energètica, a l'enllumenat públic, millora perquè fa a col·lectors, és a dir, per a, per a que mos fem una idea un poc d'envant, de, de, de avant, reforma de, de parcs, de jardins també, vull dir, n'hi ha una actuació molt important, el que fa al parc situat en l'Avinguda de València, de, de, aproximadament de 500.000 euros, un parc eh, antic, millora en altres zones verdes i després uns criteris també dels propis regidors delegats, és a dir, cada regidor delegat conscient de quines són les seues necessitats, per exemple, doncs el regidor d'obres i serveis té una partida important per a l'adquisició de vehicles, de, per a poder treballar, de un camió, de un tractor, és a dir, uh -huh. això ja sé que no són inversions estelars, no? però són inversions que van a facilitar moltíssim el treball de la brigada d'obres i serveis i, per tant, eh, els treballs de manteniment no? de la ciutat. N'hi ha també un una aposta per nous projectes, és a dir, jo he parlat de molts projectes que s'estan tramitant en els últims anys i que van a vores cúlmines, però també s'ha d'anar projectant la ciutat i n'hi ha una partida important per a la redacció de projectes, de reformes de eh, passejos, de reformes d'espais de, públics, d'alguns de altres edificis municipals, per anar ja projectant això, aquesta nova ciutat que, que, que vindrà, no? o nous projectes que vindran, i n'hi ha també una aposta també per eh, fer-nos ressò d'allò que la ciutadania, el veïnat o les associacions es fan arribar. Alcalde, eh, no tenim que oblidar que estem eh, encara eh, en els efectes de, de la pandèmia sanitària. Eh, com ha afectat el teixit eh, comercial a l'oci nocturn, a la restauració en línies generals? Sauliva. Bé, doncs, pues, en línies generals, com, com a la resta de ciutats, no? ha sigut, la veritat és que ha sigut demoledor els, els efectes i per això en, dintre d'aquest pla també eh, s'inverteixen diners per a l'hostaleria, per a mesures d'estímul econòmic, també després de consum per a l'hostaleria, per al comerç, per a compensar també despeses d'ocupació, de, de via pública, als hostalers, als, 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 mercaders de, del mercat de venda no sedentària d'oliva tan famós, és a dir, n'hi ha una aposta també... Han tingut que tancar molts comerços, molts establiments? Sí, han tingut que tancar comerços i han tingut que tancar establiments d'hostaleria. Òbviament no han tingut la culpa, vull dir, no, no, no han pogut treballar el que, el que voldrien i els ha afectat molt negativament. Esperem que en el nou període que s'obri i en més nou escenari ja, ja de la vacuna pues, siga possible com a mínim que puguen defensar-se i tindre un horitzó molt més, eh, diguem-ne, positiu no? del que ha tingut fins ara, l'Ajuntament està acompanyant-los doncs, i els continuarà acompanyant per tal de generar, insistir, consum, per tal de eh, generar eh, un pues moviment econòmic. Doncs de, per exemple, d'una de les bases econòmiques d'Oliva, com és el, el turisme. Eh, s'ha presentat el Pla Estratègic de Turisme. Eh, Oliva busca ser reconegut com a municipi turístic. Sí, el que s'ha presentat és l'inici del treball del Pla Estratègic mm -hmm. de Turisme. És a dir, ara tindrà lloc aquest eixe eixa redacció pla estratègic hem de, hem de situar-nos, diguem, per a, a l'anterior pla estratègic, aproximadament va ser al, al, voltant de 2007, és a dir, ja han passat eh, 14 anys i jo crec que és convenient eh, repassar el, el que s'ha fet, eh, el que no s'ha fet, i diguem que tot ha canviat moltíssim, no? Els temps mm -hmm. han canviat moltíssim, el turisme ha canviat molt també, i jo crec que Oliva el que té és i en això coincideixen els redactors i coincideix tot el món empresarial és a dir, Oliva eminentment és un edifici, és una, eh, municipi turístic però és, és veritat també que encara té possibilitats de construir models no? és a dir, n'hi ha tres destins turístics més maurs no vull nomenar cap municipi però té una bona base, Oliva Té coses diferenciadores sí, en la comarca. Per això estava dient, dic, hi ha altres municipis que són d'estits turístics més maurs, que és difícil ja que canvien molt el seu model. Oliva, sobre una base de moltíssims recursos, recursos naturals, recursos culturals, recursos patrimonials, el sol i platja, etc etc. té un parc natural, és a dir, té un, un ampli ventall de possibilitats i encara té un model que pot definir ben bé. No? I això jo crec que és un, un avantatge. Eh, competitiva respecte altres destins i per, i per això és tan interessant ese pla estratègic de turisme. Eh, estarà en marxa per a futur, O Com, com està la, la qüestió de la participació en la Fira de Turisme? Es farà al final? Perquè n'hi ha molts dubtes al principi, no? Sembla que sí que se farà, no se farà amb afluència massiva com en altres ocasions, sinó que serà una fira adaptada, eh? adaptada diguem a la situació de la pandèmia, però sí, sí que se farà i Oliva estarà present juntament amb altres municipis eh, valencians. Com veu vostè? Com planteja l'estiu a Oliva, aquesta pròxima campanya? Bé, jo crec que serà un estiu eh, bo. Eh? Jo crec que serà... Les previsions són, són optimistes, sobretot per, per, per l'abans del procés de, de vacunació, per l'alçament també parcial de les, de les restriccions que ja s'estan anunciant. Des de la Unió Europea s'està parlant ja també de certificats no? de, de, per a que els turistes puguen haver eh, més, més moviments no? turístics. Jo crec que serà un bon estiu. L'estiu passat eh, no és comparable en cap altre estiu, és a dir, va ser un estiu horrible si el comparem en, en, en l'estiu anterior, però el que es van transmetre els, els empresaris eh, és que va ser millor de lo que esperaven. Això no vol dir que fora bo, eh? mm -hmm. va ser millor del que esperaven perquè la ciutadania pues, va respondre, sobretot a, tirant de consum intern, Eh? I, I Oliva també jo crec que, pel que hem parlat, no és un destí turístic massiu, no? I això jo crec que en aquests temps probablement pot ser un avantatge eh, també eh, competitiva no? respecte a altres destins. No? És un municipi on, on, on precisament aquesta no massificació pot vindre molt bé com a reclam no, per, a, per als nous turistes que, que van a viatjar eh, en aquests moments i que van a buscar destins tranquils, en contacte amb la natura, lluny de la massificació, per motius eh, obvis, i per tant jo crec que tot plegat serà un, un bon estiu. Els empresaris i eh, les empreses turístiques tenen moltes ganes, estan molt il·lusionats, porten, eh, la veritat, dos mesos... Eh, També li ha apret a, a vostè l'oci nocturn a Oliva, com a dia. Eh, com saben vostès, l'oci nocturn, jo sempre ho dic, a a Oliva n'hi ha molt poc eh, d'oci nocturn, més enllà del que són l'activitat de, de siniquitos en estiu i, per tant, no, no és un sector, diguem-ne, no es pot parlar d'un sector de l'oci nocturn. Uh -huh. eh, a Oliva jo crec que n'hi ha alternatives, és a dir, que Eh, hi ha alternatives a l'oci nocturn, com s'ha demostrat, no? Vull dir, avui, este, este cap de setmana, no? que és un dels més caps de setmana que eh, s'ha ampliat l'horari, no? Eh, hem pogut veure en les terrasses i el, el, el típic tardeo, no? Vull dir, jo crec que, en fi, de, ens hem de reinventar i, i jo crec que n'hi ha possibilitats per a treballar i, per tant, eh, bé, eh, Oliva no, no és un sector, diguem, no, no es pot parlar d'un sector de l'oci nocturn, eh, però, en fi, tenim alternatives d'oci i, en aquest sentit, l'estiu passat, de tota manera, llevat ha algun cas puntual que van tindre que corregir, eh, la cosa va anar prou bé, se van tindre prou reunions de planificació, mm -hmm. de seguiment de com anava l'estiu i, i la veritat és que jo crec que en aquest sentit se pot treballar bé. Com han estat i com estan sent les relacions amb els socis de govern el Partit Socialista? Bé, són relacions que passen, com en totes les relacions de coalicions de govern, passen per moments millors, passen per moments pitjors, però en qualsevol cas n'hi ha tanta feina per fer n'hi ha tants projectes per culminar i, i per acabar que jo crec que eh, bueno, pues això és el que més ens uneix, és a dir, el treballar per nostre eh, municipi, tenint clar pues, com són les coalicions de govern i que moltes vegades, no sé si per la poca tradició democràtica que tenim en la nostra societat, però eh, moltes vegades costa explicar, és a dir, que a pesar de que n'hi ha una coalició eh, de govern, eh, el govern continua endavant. No és roïn que cada partit polític manifeste sempre i quan. Pues, doncs, òbviament no s'estiga entrebancant la pròpia gestió municipal, però no és roïn que cada grup municipal, a pesar d'estar en el govern, manifeste de tant en tant les seues diferències o els seus posicionaments eh, mm. diferents. Estem en democràcia, estem en una societat oberta, això no és roïn, sempre i quan insistís que mm -hmm. això no retrace la pròpia culminació no?, de, de projectes i la pròpia gestió diària. I procurem que efectivament, a pesar de les diferències, a pesar de eh, les diferents eh, posicionaments, en alguns més en concret, això no vagi en detriment de la pròpia gestió municipal i de la culminació d'aquests projectes que, que parla Tadés i d'altres. També especialment eh, activa, podríem dir, part de l'oposició la de l'Ajuntament d'Oliva, eh, sobretot en qüestions de, de gestió municipal. Han vingut denunciant, criticant uh, certes, uh, certes qüestions en les que el funcionament de, de la gestió municipal de l'administració, en definitiva, no va um, correctament, segons la, la seva opinió. Bé, jo crec que l'oposició pues, ha de fer la seva feina també, no? És a dir, la, la posició, part de la seva feina, jo crec que és, efectivament, eh, posar l'accent en allò que és millorable, no? I, mm. i jo també coincidi, ho, ho he vingut dient des de fa molt de temps, el que passa és que també s'ha de ser conscient que no són solucions fàcils, són solucions complexes, la gestió de recursos humans, la gestió de, de la modernització de l'administració, eh, sobretot conforme ha estat eh, sotmesa a l'administració al llarg dels últims mesos a aquesta pressió de Covid, de teletreball, que no estàvem preparats, és a dir, tot això ha generat disfuncions i, i òbviament, això s'ha notat. Eh? s'ha notat, jo coincidís també en l'oposició, en què és millorable, però també jo crec que és molt important també, i li ho deia l'altre dia el portaveu de l'oposició en el plenari que a pesar de discrepar, a pesar de fer crítiques siguen debats edificants per a la ciutadania eh? Eh? Eh, és a dir, fugir moltes voltes del, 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 de les simplicitats no? i de reduccionismes perquè jo crec que això és important també explicar a la ciutadania que efectivament el funcionament de l'Ajuntament és millorable eh? però que no és fàcil, no? Vull dir, I i, i posar-les recents on, on s'han de posar les solucions. Jo he apuntat a, a la millora dels procediments i es catàlegs administratius, a aixa millora de la modernització i a un reforç de personal en l'administració general per tal de ser més àgils. Estem immersos en eixe, en eixe procediment. Això, de vegades, comporta decisions doloroses, com per exemple pues, si augmentem... Les administracions no podem augmentar el personal en aquests moments. Si augmentem eh, llocs de treball o, o, o places en la plantilla, en l'administració general hem d'amortitzar altres. Uh -huh. No sé si m'ho és a dir, que, que és important sí. explicar també que s'han de prendre decisions, el govern està per a prendre decisions, però tot no pot ser, no? Vull dir, i jo crec que en aquest sentit el debat entre oposició, entre govern, eh, pues, doncs també ha de ser un, un debat que no fugisca de les diferències i que cada un tingui el seu posicionament, però procurar ser un debat enriquidor per al conjunt de la ciutadania. Alcalde, com acabarà l'embolic del centre ecumènic? Pues és una bona pregunta. Eh? L'embolic del centre ecumènic en aquests moments s'ha d'aclarir. Eh? L'embolic ja, ja, ja va acabar en els seus dies, és a dir, que, que la justícia va sentenciar clarament, en sentència ferma, que eh, l'arquebisbat o la Fundació Texal eh, uh -huh. no havia complit en les seues obligacions i, per tant, el solar retornava a l'Ajuntament d'Oliva. L'Ajuntament d'Oliva, el solar ja és de l'Ajuntament d'Oliva. Queda la qüestió d'en quin estat, no? i això és el que està en pleit ara. L'Ajuntament d'Olivia li reclama a l'acadís VAT que retorne l'estat del solar al seu estat, estat eh, inicial. Clar, eh, desmuntar aquesta estructura que n'hi ha allí en la qual se va invertir la Generalitat 5,2 milions d'euros no és una qüestió fàcil eh, ni barata. El no? que hauríem en DiMAX en enginyeria uh, abandonada, eh? Pot ser, pot ser, però en qualsevol cas l'Ajuntament la ha de defensar l'interès general i és el que jo sempre manifesto. L'Ajuntament ara ha netejat el solar ja té preparat un projecte per a, per a diguem, tancar perimetralment el eh, que és l'estructura. En el seu dia la va buidar d'au i de bengales, que va, van haver de vindre el CEDACS i tot perquè estava ple de bengales i era, i era perillós i no ho podien manipular. Vull dir que l'Ajuntament, eh, encara que ha sigut lent, val, no, no ha fugit de les seues obligacions. Ara bé, hem de defensar l'interès general i hem de recordar que eh, l'arquebisbat no ha complit amb les seues obligacions. Eh? I això és el que estem fent i per això estem en, en, en pleig d'altra vegada, perquè l'Ajuntament li ha requerit això a l'arquebisbat. Després ja veurem si podem negociar o no, però de moment ha de quedar clar quina és l'obligació que té eh, bueno, pues, pues, la, els promotors no? d'aquella megaestructura eh, que hi ha allí. L'arquebisbat ha recorrit en els tribunals aquesta ordre d'execució de l'Ajuntament i això és el que s'està es, dirimint en aquests moments en eh, la justícia. Bé, ja han passat uh, molt de temps, uh, s'ha alliberat uh, l'autopista. Uh, ha notat vostè, bueno, la ciutadania en general d'Oliva, el descongestionament -descon de la trama urbana uh, per aquesta qüestió? Sí, s'ha notat, s'ha notat molt s'ha molt, i encara es notarà més quan estigui a la connexió sud. Sí. I per dades, l'altre dia parlàvem amb el cap de la demarcació de carreteres, me diria que ja tenien dades, eh? n'hi ha, ha, una empresa contratada a l'ús pel Ministeri per, a, per a analitzar eh, fi, quines són aquestes dades, no? I, quin, i quin percentatge ha augmentat el tràfic en la P7, i en quin percentatge també s'ha reduït el pas de municipis importants com Oliva, i estem parlant de que Eh, avant, aproximadament entre un 50 o més, entre un 50% o més, o un 55-56% de tràfic, ja no passa per dins de casc urbà. Per tant, no només és una percepció social, sinó que n'hi ha dades. S'ha notat molt. Hi ha una última qüestió. Pot ser una qüestió, a lo millor, particular. Un amic meu d'Oliva me diu... Tens a l'alcalde, pregunta-li per si es prellongarà o no el passeig de Francisco Brines la part que queda per arribar a la platja? Anem a veure, això sí, òbviament sí, està planificat, forma part d'un pla, el, el pla parcial del camí al mar 2. En aquests moments, la programació, eh, la programació d'aquest pla estan els jurgats. Eh, eh, hem guanyat la primera sentència. En primera instància estem esperant el recurs que ha interposat la part demandant a, a eixa sentència que ha guanyat eh, l'Ajuntament. És a dir, està planificat, a més el passeig va amb una estructura diferent a la que té ara, és a dir, que eh, els carrils de circulació van per enmig i els passejos van als eh, laterals el vial, a més, va recte, no, uh -huh. no, no continua la trama actual, que n'hi ha una curva sí. perillosa, va recte, van dos rodones d'intersecció, però tot això, en aquest moment, el que és la programació que marca l'execució de pla parcial està en, en els juzgats i hem d'esperar a aquesta segona sentència. Bé, alcalde David González, alcalde d'Oliva, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres. Encara ens queden un fum de coses que preguntar-li. Temps tindrem al llarg de la legislatura de, de continuar i, sobretot, eh, intentar anar tatxant de la gent les qüestions eh que li queden sobretot d'infraestructures viàries a a Oliva per per acabar. Moltíssimes gràcies. Gràcies.